dia, parla'ns de Vinyes del Convent i de Mas de Sotorres. Bon dia. Les Vinyes del Convent és un celler de nova creació. Vam inaugurar este mes de juny i vam fer el 2016 la primera verema. Nosaltres som una família vitivinícola des de fa molts anys, però al celler Les Vinyes del Convent han fet precisament un celler petit en unes vinyes molt escollides. El nostre món era els vins a doll i és la primera experiència que tenim en elaboracions molt ben fetes i meticuloses. Fruit d'esta cura per la vinya i per la tecnologia i pel celler ha nascut Mas de Sotorres. És un vi que produïm en unes vinyes dintre del Parc Natural dels Ports. És probablement la garnatxa més alta de la Terra Alta i la garnatxa més al sud de tota Catalunya. És un vi en uns tocs d'uns cítrics madurs, és molt diferent a la resta de les garnatxes de la Terra Alta, que ara està tan de moda, té un punt també de mineralitat, és genuí, és bastant diferent dels vins que es fan a la nostra comarca. Doncs vindrem a provar-lo. Ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida.